estàvem en un lloc i parlàvem de la gent. I parlàvem de que si som lliures, no? Vaig fer una mica de repàs, però també vaig ampliant, eh? Si som lliures realment de pensar el que volem. Si som lliures de triar el que volem. Si som lliures de tindre les emocions que volem. Qui creu que sí? Creieu que no? En sèrio? I això digués que podeu fer el que vulgueu. Que tot és un condicionant que us ha donat la vida perquè siguis amb unes pautes o unes normes. Amb un joc estàvem fent, no? Estàvem jugant a un joc i dic, bueno, en tinc el telèfon jo, no? A la dreta o a l'esquerra, vosaltres imagineu que no el veieu, no? I us feia una tria, no? Era un joc de les escollir, d'escollir. Tu te'n recordes d'aquest que el vam fer? Escollir en dreta o a l'esquerra. I llavors dius, bueno, a veure, te la jugues. El primer que fas és jugar-te-la. Dius, hosti, a veure, jo penso que pot estar a l'esquerra. Si tries esquerra, has perdut. I com te sents? Fatal. Te fan sentir fatal la gent. O sigui, has perdut, o sigui, ets un perdedor. Si tries la dreta, has guanyat. I et fan sentir com un guanyador. Però totes dues polaritats del mateix no ens convé. I per què ho dic tan segur que no ens convé? Perquè hi ha un terme mig. Si jo, per exemple, faig aquest joc i me diu ella, tria, dreta o esquerra? Diu, bueno, i què surto guanyant amb això? No t'ho vull dir. Ja em fa dubtar. Si em fa dubtar, puc dir, no vull jugar. Sí? Aquesta és una opció. No vull jugar. L'altra és dir, doncs soc agosarat i dic, no, les dues. La dreta o l'esquerra? Les dues mans. Sí? Però ja n'hi ha una que no l'hem parlat, la va pensar. No, tranquil, com si fos una cosa. El que t'he d'aprendre és que tots som llibres. Llibres de no hi haurà més, aquí cadascú ve quan vol, marxa com vol. Jo no fico normes mai. A tots els tallers que fem, entre, surt, marxa, arriba, escolta. Tothom escolta o arriba el moment que té de ser. Així ens dic més feliç, no tinc d'estar controlant amb ningú. Tots som grans per saber si hem tingut problemes, si no hem tingut, si ens hem despistat, si no hem despistat. O sigui, no és problema meu ja. Ja no tinc de gestionar la vida dels altres. Cadascú se gestiona la seva vida. L'únic que jo vaig avançant, començo l'hora i vaig avançant, sí? Llavors, imagina't, fes un joc, sisplau, dreta o esquerra. Dreta o esquerra. Quantes opcions tenim? Podem triar la dreta, podem triar l'esquerra. Dic, no vull jugar, no m'interessa. O puc dir, escolta, no, les dues. I l'altra persona diu, no, o tries la dreta o tries l'esquerra. Sí? Però la que no ens han ensenyat mai, o la que se'ns ha escapat completament, sabeu quina és? Diu, no, perdona, jo no vull jugar al joc, tria tu. Per què tenim de jugar al joc de l'altre? Per què tenim de jugar al joc de la vida que es presenta? I no li podem presentar a nosaltres un joc a la vida, o a la persona. Sí? Anem al jefe i ens diuen, ah, mira, tens aquests horaris, de les 8 a les 9 tria. Què vols, 8 o 9? No, és que jo volia les 8 i mitja. No, 8 o 9. Sí? No es limiten? Però llavors, si el jefe no vol ni les 8, ni les 9, ni les 8 i mitja, per què no li presento jo una altra opció? M'agafo, rumino, que és el que vol. Li dic, escolta, tu el que vols és això, no? Sí. I llavors, te faig un tracte, jo et dono això el que tu vols, però l'hora que jo vull. S'entén el que vull dir? Presentar una opció a tot el que ens passa a la vida. No creure-nos-ho. Quan ens ofereixin alguna cosa, per què no estiguem de creure que l'oferta que ens estan fent és la millor per nosaltres o per la que ens envolta? Per què no podem presentar una opció que rumiem des del cor, des del cap, sentint, observant, que aquella opció que ens donen pot ser diferent? Pot ser més ajustada que els altres, a millor no l'han vist. A millor no saben de la nostra sensibilitat. Vale, però ara si us dic que quan jo faig aquest joc tinc milions d'opcions, perquè què fa que triem més bé a la vida? Sabeu aquella frase que diu que la informació és poder? Vale, ara jo faig aquest joc, vale? I me fico així. Tu no veus el telèfon, no? Que no el veus? Veus ara? No. Vale.
Però vosaltres sí que el veieu, que sí? Sí. Vale. Jo dic, tria dreta o esquerra, antes o tòrrafo? L'esquerra dreta. Vale, perquè ho has vist abans, sí? Però si imagina que no l'haguessis vist, sí, què passaria? Que te l'estàs jugant? Sí. Vale. L'altra cosa que ens han ensenyat a la vida és a fer loteria, a jugar-lo. Per què no s'ha tingut de jugar? Per què no tenim paciència i busquem més informació? Ara imagina que tu no m'has vist i tu poguessis preguntar a cada un d'ells què en pensen. Per què tenim de prendre la decisió nosaltres sols? Qui ens ha ensenyat a prendre sols decisions? Què passa, que els altres no compten? Se tracta de que jo agafo la informació de totes les persones que estan veient el que succeeix i des del punt de vista de la feina, per exemple, imaginem que és la feina, i tinc de triar l'horari. Des del punt de vista de la feina començo a parlar amb els meus companys. Mira, què us sembla aquesta idea? Ells me donaran la visió. Arribo a casa, mira, escolteu, què sembla que està la teva idea? Me donaran una altra opció. Mira, me'n vaig a parlar amb la directiva, amb el professor, o amb la, perdó, amb el jefe, i li parlo amb el... Jo tinc 10 o 15 opinions. I d'aquestes 10 o 15 opinions m'assento en una cadira, faig el pensador, pico el puny i començo a veure com coincideixen totes. No creieu que si tinguéssim més informació de tot podríem treure més bona conclusió abans de prendre una decisió? Però qui ens ha ensenyat a tindre orgull? A qui ho tinguin de fer tots nosaltres sols? A mi prendre la decisió sí que la tinc de prendre, perquè si equivoqui un altre, val la pena que m'equivoqui jo, no? Però en el sentit de, si tinc molta més informació, per què vaig a prendre decisions sense informació? Si cada vegada que haguéssim tingut de prendre decisió haguéssim tingut 10 o 15 persones que ens haguessin donat el seu punt de vista i els haguéssim pogut reunir i haguéssim pogut debatre amb mi mateixa o amb mi mateix, quantes coses que us han passat no haguessin canviat una mica? Esteu d'acord? O hi ha algú que no estigui d'acord? Creieu que hagués sigut diferent? Ni millor ni pitjor, diferent? Sí? Pues estàvem... Perdó, jo penso que si escoltem a tots, encara tenim més problemes nosaltres. Ens hem d'escoltar, deixar-nos parlar internament, quedar-nos en quietud i saber esperar quina cosa és la millor. A vegades uns que t'avisi, sí, però que comencis a escoltar quan no es vol operar. Ai, no t'ho facis això, els 40 es va patar. L'altre, ai, sí, fes-te, ai, em va anar... No sé, jo, això m'ha semblat, eh? Jo parlo de cor. És cert, però ara imagina que parlessis amb una persona i la pregunta que tu li fessis no si t'operes o no t'operes, sinó quina informació té ella sobre aquella operació. I et digues, mira, jo conec aquest metge, que hi ha anat aquesta senyora, i de les 10 persones que jo conec, hi ha anat molt bé. Vas a preguntar-li a una altra i dius, mira, jo he anat a l'altre metge, que hi ha anat fatal. Mira, jo he anat a l'altre metge i he encertat 5 de 5. I mira, jo he anat a un altre metge, o sigui, i que t'expliquessin més bé el que és l'operació. No es tracta de decidir el que tu tens de decidir. El que tu has dit és perfecte. Quan ja tens tota la informació, t'assentes i sobre tota la informació que tens, tries. Ets tu la que tens de triar. Però per què saltar-nos el pas de l'ajuda de tots? Aquesta informació, si sapiguessin gestionar-la bé, ens aportaria més sabidoria. La sabidoria dels altres. L'experiència dels altres transmesa verbalment. Hem més de jugar a la loteria. Perquè moltes vegades sí que tenim de seguir l'instint. Però seguir l'instint amb molta més informació potser tindrem més bon resultat. Pot ser. A mi em funciona molt bé, gens. Si agafo més informació, després quan m'assento i estic amb calma, puc veure qui m'ho ha dit amb por. Ai, no, no, no t'operis. Ai, no, no. Bueno, aquesta la descarto perquè la por no em serveix com a consellera. L'altre, no, mira, que jo he llegit ara això, he vist això, he buscat allà. Mira, pot haver aquestes contradiccions, si firmes això pot tindre un problema. Dius, hòstia, això me s'havia escapat. Calla, a veure. Hi ha un 50%. I l'altre dius, mira, però jo anant amb aquell metge, mira, m'ho ha fet molt bé, 10 persones que han anat tot molt bé. Hòstia, si ja han anat 10 i han anat bé, potser jo sigui l'únic que no vagi bé, però ja tinc més probabilitat que em vagi bé, no? A canvi, si no tens aquesta informació, te la jugues a càrrec. Per què jugar-nos la càrrec? Llavors, estàvem parlant al principi, quan no hi era, que he fet una relaxació sobre la respiració. Què era
l'important, perquè clar, jo tinc una vida idíl·lica, no? No tinc fills, estic molt tranquil amb tot el que és el tema de feina. Vaig fer un canvi radical, ho explico al llibre. Vaig passar de treballar 18 hores, 24 hores d'informàtica, ara posso treballar quan necessito diners, i fer un canvi. Però no tothom, molta gent m'ha dit, no, si tu no, no podem ser com tu, perquè jo tinc fills, jo tinc família, i dic, bueno, ja, però és que es pot millorar. O sigui, dintre de l'entorn que tenim, dels pares que ens han tocat, dels fills que ens han tocat, de la parella que ens ha tocat, o sigui, podem millorar. Sí, qui ha dit que no podem parar i prendre decisions més amb atenció? I què és l'atenció? L'atenció és el que estic fent vosaltres ara. Ara esteu atents. Sí? Ara la concentració, mireu el que hem dit. Vale? Què fa un gat amb un ratolí? Allò és concentració. Sí? Se mou el dit, mullem la vista, estem concentrats al dit. Sí? Si estem concentrats al dit, podem veure què fa jo amb l'altra mà. Què faig amb l'altra mà? Quants dits estic fent servir amb la mà esquerra? Estem concentrats en un punt i llavors ens permet tindre més informació d'aquest punt. La meditació seria la capacitat d'astrales de tots els sentits, és com un somni, però integrat amb aquest punt. Ah, això ja, però també hem de tindre atenció. El dèficit d'atenció tan famós. Volem que els nostres fills, volem que a dintre de la nostra família, els xavals tinguin atenció, concentració, se portin bé, però nosaltres som capaços de fer-ho. O sigui, exigim alguna cosa als altres que no tenim capacitat, la majoria, de fer-ho? Sí. És correcte? Llavors, tinc un problema. Tinc qualsevol cosa a la família, tinc qualsevol cosa que vull solucionar. Què és el que tinc que practicar? La respiració. És que és la base de tot. Si aprenc a respirar, me cansaré menys, les emocions se bloquejaran menys, qualsevol impacte emocional el que fa és bloquejar aquí el diafragma. I llavors tenim hiperventilació perquè no podem respirar bé. Llavors, la respiració és que aquest diafragma estigui tot el dia així. Tanqueu un moment els ulls. Centreu-vos un moment a la respiració. Només respirant àmpliament, sí? Sentint que respirem des de l'abdomen, des del maleït. Només uns segons. Prova. Tens un i senta't més a l'integrat. Molt bé, obri els ulls. Qui s'ha ficat nerviós o nerviós? Hi ha algú que s'ha ficat nerviós o nerviós? O sigui, no es pot ajudar respirar conscientment a l'hora de qualsevol cosa. Mi mare fa una feina. I me'n vaig a fer. Tinc de llegir alguna cosa. Sí, sembla una tonteria, de veritat. Però sabeu el que fa? Me paro. Me freno. Freno això, aquest impuls que tenim natural de la impaciència. De fer tot ràpid i corrent. I quan jo faig tot ràpid i corrent, no oxigeno prou. No és qüestió. Què estan esperant per mi? Te miren molt cap aquí. Mirar-me. No sé. Tot serà que sigui. No ho sé. Perdoneu, que veníeu a la xerrada del llibre. Ah, d'acord, gràcies. Està solucionat. Tu s'ha de fer-hi. Sí, quan han dit que tu us coneixes, potser sí.
sí, llavors. Fins ara no sabia dir-ho. Ja. Està, llavors entrarà. Molt bé, molt bé. Llavors, tinc fills, tinc parella, tinc jefes, tinc... i tots volen que avancin de pressa, o que tots volen que faci el que jo vull, o tots volen... el que volen. Sí? Quin és l'entrenament que podem fer? Només per començar bé, eh? És que això és la punta de l'iceberg, però davall tenim tota la consciència. I al damunt, bé, és el que veiem. I dius, així es podria arribar a tindre una vida superestable, sense cap problema, mirant les coses positivament, canviant, etc. Evidentment, tot fa la pràctica. Si aconseguim estar atents a nosaltres mateixos, podrem observar com ens en farem. Hi ha una cosa molt important, que són els 5 passos de la consciència. Ningú passa de 0 a 100. O sigui, venim amb una educació, ens han ensenyat a fer les coses d'una manera, canviar-nos, fer un full de blanc i crear una personalitat nova que ens ajudi a fer aquest camí de la vida, però amb el que sentim. Perquè moltes vegades no us doneu compte de que el que sentiu i el que penseu van opostos. Xoque. I si pogués canviar la manera de pensar perquè s'adaptés a lo que sento? I si el que jo sento de recibir aquest sentiment que és jo sí que ho vull, però moltes vegades el sentiment és tan ser que es fot contra la paret. Necessita d'una ment que d'aquí i que no es foti de cap. Però no d'una ment que li porti la contrària cada 2 per 3. O sigui, un sentiment buit sense una ment que l'acompanyi són aquells persones tan emocionals que veuen que se van a tirar al riu, creuen que se salvaran, sí? Qualsevol història d'aquestes que sabem tots, no? Que emocionalment us esperen i tothom veu, des de tot arreu, se veu que aquella persona està fent algo que la fica en perill. Però ella no ho veu, ella només segueix el seu impuls. Però clar, moltes vegades seguir l'impuls sense algo que t'acompanyi, moltes vegades ens trobem més pedres dels que ens hauríem de trobar. Però ara imaginem-nos que tenim... Costa, ja, d'estar atents. Se despistarà totalment. Però ara imaginem-nos que podem tindre una ment educada perquè allò que senta ho faci realitat. Però d'una manera que m'ajudi a no ens la posar tant. No seria fantàstic? Va, doncs comencem des d'un full en blanc. La nostra personalitat, i perdoneu que us ho digui, me podeu creure o no, no és vostra. Us l'han donat, us l'han regalat perquè pogués tirar fins que fos el prou conscients per fabricar-ne una de nou. Alineada amb el que sentim. O sigui, podem canviar els sentiments, les emocions... Costa molt, eh? Sí, canviar-les. Quan vines com és, costa... Ah, això. Però, com un té les emocions i els impulsos, els té com els té. Això és molt complicat de canviar, sí, és complicadíssim. Però, i si això ho poguéssim recolzar amb una personalitat que realment s'adaptés a el que sento, en més de fer-me la contrària, no us agradaria més. Llavors, partim de zero. Imagineu-vos que avui jo sóc com el rei mag d'Orient que ha arribat abans d'hora i us faria un regal i diré, va, tot allò que era ho esborrem. Què seríeu? Perquè sou el que sou per què? Quina és la part
que us diu que aquestes emocions, ell té un moment de deixar-nos molt dir, no, això també es pot canviar les emocions, eh? Que sí? Tu creus que també hi ha alguna part que es pot canviar? Sí, necessites de ser conscient, darte cuenta. Darte cuenta. Si quedas, el problema és donar-se compte. Clar. Bueno, no és un problema, bueno, si no és una dificultat. Sí, sí, és la dificultat. El que hablar del dia del dia és difícil, però sí. Si per altres és difícil. Però ara si et donessis un cop al cap, ja estimaries que és la teva parella o la teva dona? No, no. Val, una amiga? Sí. Val, pues, si et donessis un cop al cap, dintre d'aquesta emoció d'amistat, tu creus que la tindries igualment? I fes-hi perdre tots els records que tens de tu? Si us donés un cop al cap, estaria enfadat amb algú? Quines emocions tindríeu si us donés un cop al cap? Tindreu la sensació d'amor cap a la parella que esteu... Sí, vosaltres sou parella, no? O amics, també. Som amics. Busco una parella per fer el joc. Però bé, el sentiment d'amistat, el sentiment d'amistat, el continuaríem coneixent? Continuaríem coneixent els nostres amics? O sigui, estimaríem el nostre home o la nostra parella? Estimaríem els nostres fills? Si ens donem un cop al cap i perdem l'amor, donem un cop al cap i perdem l'amor, seríem capaços? No. Amb qui estimaríem? Ai, allò que ens feia de peluix i d'una anya, ens faria de peluix? No ho sabem. Si el cop de cap fos molt, molt fort, que t'oblidessis de tot. Per exemple, jo m'he informat, he buscat informació sobre el respecte de les persones que han perdut els records i no tenen fòbies, desapareixen. No tenen por a allò que tenien por. No estimen amb allò que estimaven. És una cosa que vull veure. Evidentment, hi ha molts pocs casos que s'hagin quedat totalment sense memòria. Llavors, hi ha parts que queden de la parla, llavors queden, bueno, perquè es puguin comunicar, però hi ha amnèsies temporals que allò que viuen, quan ho expliquen, te diuen que és, no coneixen res. Però, sobretot, a la part d'emocions. En canvi, a Carina saben que és presentar-se, però al fill no el reconeixen. I dius, com? És curiós, no? I si tot fos una memòria? I si viure en el present fos no estar vivint en la memòria? Sabeu allò que diuen que s'ha de viure el present, el moment? No heu sentit a parlar moltes vegades? Sí. Vale. Per què estem somiant? Fem un exercici. Imagineu alguna cosa que no hàgiu vist mai. I no val a muntar coses, no val a ficar un gat amb un gos, no val a fer muntatges. Si no, no. Expresseu-me alguna cosa que no hàgiu vist mai a la vida. Però que sabeu que existeix. No? No ho has vist mai. No ho has vist mai. Ni en ficció. Però ho has vist, està a la teva memòria. En ficció. Ah, clar. Sí. Qui som? Si no està dintre de la nostra memòria? Perquè, ara, gent, tu tens un tipus de memòria. ¿Vale? Y entre un altre tipo de memòria. Tu pots imaginar fins a un límit el que la teva memòria té. I ell podrà imaginar el que la seva memòria té. Perquè ell té un tipus d'informació i tu en tens un altre. I allò que ell està imaginant és el que ho ha vist abans. A la natura, a algun lloc, algo ha vingut al cap. I qui diu que tota la personalitat de lo que som, quan ens enfadem, quan estem alegres, quan estem tristos, no tot això és irreal. Que només és algo que ho està recordant. I això ho trobo molt amb la gent gran. Quan arribem a grans, se veu com la gent gran actua com a nens. Allò que havien fet de petits, com que no tenen, se veuen desvalguts, tenen de tirar de les eines de quan eren petits. El plorar, el queixar-se, el no sé què. Per què? Perquè no tenen
se veuen indefensos. Llavors, què t'he de fer? Mostrar-ho d'una altra manera i agafen aquells records que tenien de quan eren petits i els hi funcionen els xantatges emocionals, se tornen molt petitets i tornen a jugar amb els seus fills que s'han tornat pares. I regategin. I juguen. Sí, perquè tenen a la memòria allò que els va funcionar. Llavors, què creieu que sou? Sou realment el que voleu ser? O sou un producte de tot el que és el que s'envolta o tot el que us ha educat? I llavors, si prenem un cop al cap i perdem la memòria, per què no podem fer conscientment? Per què no podem agafar records, observar-los i decidir si els necessitem o no els necessitem? Buscar un record, agafar-lo, observar-lo. Mira, aquesta manera que tinc jo d'actuar no se confronta amb el que sento. Va, oposta, perquè cada vegada que actuo així me sento malament. Però escolta, punyetes, qui fot això que dintre? Si a casa, quan algo no sobra, ho portem a la basura, per què no fem neteja de la biblioteca que tenim? Que tot el que tenim al cap, i tot el que sentim, i tot el que pensem, o sigui, els sentiments també són pensaments. No? Sentiments és el fruit del que pensem. Però si no penses, tindríem els mateixos sentiments? Si canviem un pensament, canviem el sentiment. Clar. Llavors, aquella vegada que hem parlat de que som el que som i no ens podem canviar, és certa o no és certa? Sí. Se pot canviar? No, sí que és cert, clar. Els nostres sentiments se poden canviar? Clar. Esteu d'acord? Sí, sí, no. Canviar què? El pensament. La manera d'actuar. Si algo que tinc al cap me fa sempre estar en conflicte amb el meu entorn, i això me fa sentir malament perquè ja estic veient jo que algo falla, o potser l'entorn, eh? A vegades és l'entorn que no lliga amb el que sentim. Però escolta, la tele també tenim dos cames, per marxar. Què fa que ens quedem clavats? Allà on no ho sentim bé. La por. La por que a no trobar algú altre, la por a no trobar una altra feina, la por a no ser estimats, la por... Però aquesta por és certa. Perquè d'on ve aquesta por? Clar, jo faig moltes preguntes, eh? Faig molt ràpid, eh? Ja ho sé, eh? No faig sense voler. Ho faig volent. O sigui, tot això que us estic dient no funcionarà si no estem atents. I com és? Aquest joc se diu atrapar-nos a nosaltres mateixos. En el moment que practiquem l'atenció de la respiració, què farem? Crearem un hàbit a la ment d'estar atents. En el moment que faré algo, diré algo, i ho diré impulsivament sense pensar, sortirà de la memòria, me defendré, me atinxaré a les meves creències, a la manera de veure la meva vida, me farà sentir algo, i com que estaré atent, diré, hosti, què estic fent? Si això no ho sento, per què actuo així? Llavors, clar, al mateix moment no podem canviar, però sí que podem arribar a casa i fer un exercici que us ensenyaré ara que us pot ajudar a canviar totalment. Però no és de 0 a 100. No hi crec. Llavors, porto més de 15 anys practicant i puc dir que la meva ment, com a mínim, quan li dic 0, ara comença a creure. Sí? O sigui que és temps. No és que ara de repente us diguem, ah, això és tan fàcil. No. Però és que si no comencem mai, arribarem als 80, 90 anys i diem, ai, tot allò que sentia, que volia fer, que si hagués fet allò, que si hagués fet l'altre... Home, podem evitar-ho. Podem arribar. És igual a la que tinguem ara. No importa. D'aquí 3 anys, si practiquem l'atenció, canviarem la nostra vida. Discutirem menys amb les persones que a vegades discutim massa,
tindrem menys, diguéssim, tindrem més tolerància a segons quines coses, que si les mirem bé, són perquè reaccionem a través de la ment, no a través del sentiment. Llavors, quina hora tenim, Mari? No sé, no sé. Ah, mira que bé. Uah, sí, es fa perfecte. El rellotge funciona bé. Molt bé. Doncs ensenyaré una tècnica que va molt bé. Jo porto més de 15 anys utilitzant-la, però té un truco. Que si no, no funciona. Hi ha una part molt important que és tot allò que pensem és el que succeirà. Creiem això? Creiem que som nosaltres que es fabriquem la nostra vida? No parlo de la vida de tots els altres, parlo de les nostres accions. Creieu que quan dic, no em sortiré, no em sortiré, no em sortiré, no em surts? No. O quan dic, mira, sí, vinga, ànimo, va, que sí, te dones ànims a tu i et surt les coses millor. Què creieu, sí o no? Sí. Perquè si no creieu això, no servirà. Em donaré una nou buida, sense fruita. Però podem debatre ja. De vegades penses coses, una persona que sempre és negativa, de vegades penses coses, que passarà, passarà i no passa mai. Però un es pensa també. De vegades penses coses que passarà, no? Això no passa allò. Negatives, que no tenen per què passar. Clar, tens tota la raó. Però en quant de temps ho mirem? I en quanta informació tenim per dir que no succeirà? Ja no sé clar. Vale. Ara imaginem-nos. Aquesta aigua. Fa 4 milions d'anys, imagineu-vos que jo estava rodant per aquí, per aquest planeta, i vaig dir, aquesta aigua arribarà un dia amb una botella. És cert o mentira? Penso, ara jo vaig pensar això. Vaig dir, això, aquesta aigua un dia s'envasarà. És cert o mentida? Perquè aquesta aigua que hi ha aquí no és la mateixa que van veure els dinosauris? No. No? Aquesta no la van veure els dinosauris? Aquesta segur que no va. Per què no? Per què no? Per què no? Per què no la mateixa aigua? Que vols dir que sí, que estàs dient que sí, no? Si no és... La pregunta és, d'on ve l'aigua? Fa milions d'anys se va fer la Terra. Ha entrat aigua nova en algun lloc? Tenim un dipòsit extern? O sempre és la mateixa aigua? Bueno, hi ha llocs que ja ve tan secs que hi havia abans, no? No. Se va reciclar, no? O sigui, no és un ecosistema que plou, cau, plou, cau, s'ensorra i així. I qui diu que aquesta aigua no la van veure els dinosaures? I veiem nosaltres. I els calcs, el calç que el tens als teus ossos, qui diu que no és el calç que va fer servir un dinosauri? Ha sortit, ha vingut calç nou d'algun lloc? Tenim calç que ve de les extraterrestres? Sí, els arbres, les plantes, l'aire, l'oxigen. Hi ha alguna cosa nou de fa més de milions d'anys? S'ha canviat alguna cosa? Ha entrat a l'altre nou? Sempre ha sigut. Sempre ha sigut. Llavors, si sempre ha sigut tot... Llum solar, que arriba. Arriba la llum, vale? Foto. Sí, però si sempre hi ha sigut tot, el que parlem de minerals, vitamines, etc., tot això sempre ha estat aquí. Qui diu que nosaltres no ho reciclem? Perquè vosaltres sabeu qui sou? Trompa, que l'aigua es troba una ampolla de 11 anys. No, però sabeu que sou? L'aigua d'un trucó es troba una ampolla. Tu qui sents? Som éssers de qui sents. No se sap. Sí. Tot és possible. Però realment sabeu qui sou? I això és consciència de saber qui sóc? Sóc fruit del passat. Vale. I d'on neix la consciència? Què és la consciència? D'un maleig. Si tot sempre ha estat aquí, en aquest planeta, no s'ha creat
diguéssim, s'ha transformat tot, però els materials de construcció sempre han sigut allò, la consciència també té d'haver un material de construcció, no?, de la consciència. S'entén, però no parla? M'aneu pillant? Llavors, qui diu, ja ho sé, ja, qui diu que tot el que tu fas ara, o tot el que tu penses ara, no et passarà en una vida segur? Perquè tens la vista. I qui diu que? Perquè és que jo veuria el món molt injust. Per què un nadó als 3 mesos o als 3 setmanes se t'ha de morir? Per què no té les mateixes oportunitats que jo? Per què aquells que estan a l'Àfrica pateixen? Perquè no tenen les mateixes oportunitats que jo. O sigui, jo sóc agraciat. Quina sort que tinc. De 100.000 milions de persones que viuen al món, m'ha tocat la loteria. Vic en una casa, tinc aigua corrent, tinc sistema d'educació, tenim sanitat... Hosti, quina sort. Perquè només un 10% de tot el planeta ha tingut sort. El 90% viu amb mala sort. És tan injust. Però i si... Això no ho puc demostrar. Però i si tot se recicla? Perquè com que a mi em ve la idea de que tot se recicla, i si també la consciència se recicla i tot el que pensem no desapareix, sinó que quan se torna a formar un altre cos hi ha algo que es diu consciència, i aquell nadó neix ja amb algo. I dius, hosti, és improbable això. Però és que la ciència no dona la raó. Ara estan averiguant que amb l'ADN s'està passant informació. Informació, les cèl·lules guarden informació emocional. Les cèl·lules del cor tenen una memòria diferent a la memòria que tenim al cap. Les cèl·lules dels ossos tenen un altre tipus de memòria. Cada cèl·lula té memòria. I per què no un tros de, no sé, de calç té memòria? Per què una pedra pot tindre memòria? Com és que ens transmetim de generacions en generacions aquesta memòria? Això està científicament demostrat. Llavors, i si tot el que pensem ara, a mi no succeeix ara, però per exemple, imagina't, jo tiro una pedra en un estany, ja he tirat la pedra, ha caigut la pedra, va fer ones, i quan jo ja no veig les ones penso que han desaparegut. Però no és veritat. Les ones aquelles arriben a centenars de metres. Quan jo he perdut la vista, continua fent ones, tot se trasllada. I aquí ve aquest exercici. Llavors, tenim de triar una cosa que us hagi passat avui mateix, que us hagués donat compte de que hagués pogut actuar millor del que heu fet. Trieu-ho. Algo. I dius, ah, què tens vol vendre ara? Busqueu-ho. Veureu que és molt xulo. Primer farem, això se'n diu la meditació dels quatre temes. Se fa normalment entre 5, pot ser ràpida, 5 minuts, o pot ser una mica més llarga, 20 minuts. I consta de 4 passos. El primer pas és potenciar la capacitat d'observació i atenció. Llavors, tal com esteu, aneu mirant tot el que hi ha a l'habitació. Tot. Cada punt. Intentant memoritzar les coses finals. Observant els llums, observant tot el que tingueu al voltant, els vidres, quantes tires hi ha als vidres, quantes escales hi ha, quantes potes té una gallina. Es tracta de per què aquest exercici? Se tracta de potenciar la capacitat d'observar. I dius, hosti, que cansat, que és això, està mirant tot el rato. Ah, no, no passa res. La ment se cansa ràpid. No li agrada ja estar manada. A la mínima que li manes alguna cosa, te se fica de cul. Llavors, se tracta d'això.
He de dir-li, no, no, no hi ha res. Vinga, va, comença a observar, a mirar, a estar atents. Més les cales que hi ha a la paret, més les cales que hi ha al parquet, la roba que portem... Sí, va buscar memoritzar. Però clar, memoritzar amb consciència. Per què? Perquè he donat una ordre a la ment que memoritzi. Sí? Després, quan portarem una estona així, ens entrarà la son. I comença a agafar, dius, hosti, que cansat. I el primer que fa és començar a tancar els ulls, sí? I et desganxa, t'entres son, està tot el rato mirant, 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 t'entres son. Te va agafant i... Per què? Perquè l'observació ens fa baixar la respiració. Perquè la ment està ocupada en un punt cada vegada. No està oberta a tots els sentits, sinó que només treballem la vista. I al treballar amb la vista, la respiració s'acaba. I quan la respiració s'acaba, evidentment, tenim ja aquest xip d'entrar al sol. Llavors què fem? Tanquem els ulls. Tanquem els ulls i llavors sentim el cor. Sentim les pulsacions del cor. Sentim els dits, el braç, el colze... Anem repassant tot el cos en busca d'algú que surti fora del normal. Per exemple, ai, doncs me punxa aquí, a l'asiàtic. Ai, doncs me fa mal les cervicals. Ai, me fa mal el dit petit del peu o el dit gros. I observo com estic. Per què? Perquè això me determinarà d'observar-me millor. Clar, continuament observant. Primer observem exteriorment, tanquem els ulls, observem interiorment. Estem potenciant l'observació, però no només de fora, sinó de respectar-nos. I dius, amb què et servirà això? Home, doncs quan agafaràs un tros de fruita i no et sent bé, quan te'l menys, no l'acceptaràs. En el moment d'entrar a la primera tas que faràs, o un pastís, el primer tas que faràs, diràs, ui, això no em sent bé. Però tindràs opció a canviar-ho. Cosa que ara, si et menges, no ho saps, vas menjar, no estàs acostumat a observar, no saps si et sent bé, no et sent bé, tu cap dintre. Ah, per deu temps, si és molt fort l'olor, sí que ho sentim. Però no som capaços de detectar les micropostures, com estem sentats. A millor estem així, i després tenim mal de ciàtica o mal d'esquena. Per què? Perquè anem així. En canvi, si sentíssim, veuríem que la nostra postura és la que ens fa estar malament a la meva. I dius, hosti, doncs si estava sentat allà o estava sentat així, clar, dius, això arriba un punt de que es fa automàtic, a base de pràctica, tot això es fa automàtic. Vale, però ara anem més endavant, el tercer pas. El tercer pas és visualitzar, per exemple, jo m'he enfadat amb ma mare. Val? Mare? M'acceptes? M'enfado amb ella. Jo ara recordo què va passar. Però no canvio res. Intento recordar tots els detalls. Com estava ella, on estava sentada, si feia fred, si feia calor, si estava menjant alguna cosa, si no estava menjant alguna cosa... Tots els detalls. Qui passava pel carrer, què feien a la tele, o qui estava parlant amb algú... O sigui, tots aquells detalls màxims que puga del que està succeint. I intentar recordar tot el que ella ve i tot el que vaig dir jo. I al final nos vam xocar. Sí? Vam entrar, quan ella era el seu i el meu, i vam discutir. I llavors jo, per exemple, a la nit feia un repàs. I dic, això m'agradaria canviar-ho. M'agradaria que quan succeís aquesta manera, encara que jo tinc la roba, és igual. De totes maneres, encara que jo tingui raó, no m'agrada la manera que jo he actuat. Llavors, ho observo bé. Quan ja ho tinc tot bé observat i tot, que és aquest punt que us dic abans que busquésseu alguna cosa que succeï, entre la quarta part, que és la més important. I aquí muntem, som directors, muntem la nostra pròpia pel·lícula. Ma mare continuarà fent tot el que feia, discutirà tot el que tingui de discutir, però jo me veuré a mi mateix, a mi mateixa, dient allò que vull dir. Explicant allò que... Ella no és què? Jo, bueno, vale, no passa res. Molt bé,
vale, això és el que m'imaginaré. Què passa? Que quan això fa molt sovint, arriba un dia, com que ja he programat la ment, quan ma mare entrarà en aquesta fase, jo recordaré quina és la meva fase, com vull ser, com vull actuar. I no tindré de patir ni esforçar-me, perquè com que ho hauré practicat abans, sempre hauré practicat que cada vegada que em discuteixo, però jo tinc d'actuar d'aquesta manera. Sí? I arriba un dia que ella fa altra i diu, molt bé. S'acaba la discussió perquè ho tinc tan ficat. Vale? Això se'n diu reprogramar. S'ha entès? Primer pas, observar fora, mirar, estem al llit, abans de dormir, mirem això, allò, dius, bueno, quan la ment està cansada, o sorprendreu. Hi ha gent que ha vist coses a casa seva que no ha vist mai a la vida. Però no sorprendreu que esteu al llit i dius, però què tinc de veure si això m'ho sé de bona? No, no, no. Hi ha detalls que no t'han d'anar a sentir. I dius, hosti, aquella mosca ja ha pegat. I diu el company, diu, escolta, sí, mira, un estiu que estàvem fent allà a l'embarrar. No t'havies de donar compte que havia una mosca aquí enganxada. Després, quan ja tens son, entres a l'interior i observes tot el teu cos. Els tendons, els lligaments, el fetge, el pàncreas, tot l'organisme, els budells, els cervicals, la musculatura, tot. I vas detectant punts, dius, hosti, per què aquí? Ja, vas detectant. Què passa? Que en una setmana no fem res, ni en un mes, però en molt temps, quan estem parlant amb algú, no hem potenciat tant l'observació que veiem els seus gestos. Quan aixequi això, dius, ah, nietes, que cada vegada que aixecat això, alguna cosa viu a darrere, sí? T'acostumes a veure les senyals de la cara de la gent, d'estar atent, de veure com s'expressa i què diu, i quan veus que contentmenteixen, quan diuen les coses, sí, les mares això se sap molt, no? Perquè estan acostumades a veure els fills i tal, i a tindre aquests detalls. Després, clar, en el transcurs del temps, tot allò que mengem, totes les postures que tenim, tot el que passa dintre del nostre cos, ho sabem detectar a primera. Si mengem un granet d'arròs que no és bo, el cos ràpid ho manifesta. Perquè estem acostumats a sentir si la digestió és bona, si no és bona. I després ens ajuda a veure la realitat del que succeeix, el tercer pas. Jo he discutit amb ma mare, però quina és la meva part de responsabilitat? I quina és la part de responsabilitat de ma mare? No intento canviar, ni justificar-me, ni... No, observo la realitat, què he dit jo, què ha dit ella. Llavors, potenço la memòria. I la quarta part, que això sí que és fer. Quan jo canvio la ment, si jo em visualitzo a mi mateix, canviant les coses, arribarà un dia que sense esforç faré allò que pensava. Funciona. I molt bé. Ara falta que li digui a la vostra vida que ho faci. Aquesta és la part més difícil de com. A la vida jo trobo que hi ha dues maneres d'aprendre. Una és esperar que t'empengui la vida i a través dels trossades que vas fent vas aixecant i vas millorant-te. I l'altra és sentar-te i observar. Observar què és el que pots canviar. Si puc agafar la meva personalitat i puc esborrar tots aquells pensaments, totes aquelles accions i les puc reemplaçar per coses que realment valgui la pena per el que jo sento. I llavors no tenir... És que el potencial humà és infinit. Podem fer el que vulguem perquè la capacitat d'imaginar i de crear és increïble, sempre i quan aquesta estigui al cervell del cor i no cada vegada que el cor vulgui algo li faci la cosa. Sí? I em sembla que... Tres quarts, sí, a les 10. Doncs bé, ho podem deixar aquí i podeu fer preguntes si vulgueu. Que jo us contestaré el que pugueu. Si teniu alguna pregunta o...
O si hi ha tantes preguntes que sí, sí. Hi ha tantes preguntes que no tenen temps. No, sí que tenim temps, eh? Podem fer alguna de... Clar, que tingueu altres 20. Que Ricard, que t'he pegat. Respira, no. Respira, quants anys fa que vas començar a practicar això que ens expliques? Bueno, clar, aquí és una de les coses que li deia, perdó, com que dius? Esmeralda. Esmeralda, li deia Esmeralda. Mira, jo no ho puc demostrar, però jo vaig vindre ja amb moltes coses apreses. Ja. Jo no sé per què, perquè al meu nucli no existien aquestes coses, però ja des de petit tenia una capacitat d'observar innata, amb molta de camp, bueno, que se quedaven molt ràpid les coses, tenia la ment molt clara, o sigui, sabia, encara instintivament sabia el que era correcte i el que no era correcte, o sigui, que la societat me va anar moldejant a la seva manera. Però jo ja ho tenia, o sigui, de petit, qui de petit no tenia clar? Sí, teníem una percepció de petits com tenen de funcionar les coses. Després la societat ens diu, no, tens que estar encaixat aquí, perquè si tu fas el que et dona la gana, tothom ho farà. Llavors, això és el que he fet una mica jo. M'he passat una mica de la societat i faré el que t'ho farà. T'ha arribat una mica. Eh? T'ha arribat una mica de... No. De lo que sempre que hem de fer tots, no? Veus, això és una de les coses que al principi vaig dir, no em soni. Jo, en aquell moment, he deixat de lluitar. Ja no m'obliguen a triar. Sempre, dintre de les meves possibilitats, trio el millor. Però sentint-ho des de cor. No estic lluitant contra la societat, sinó que estic vivint aquí, però respectant, diguéssim, una miqueta el procés de cadascú, però també sentint quin és el meu procés. I quan algú me vol canviar el meu procés, simplement tinc dos cames, tinc una ment, tinc dos braços, i no sé com funciona bé. Llavors dic, bueno, quina és la millor manera de que jo pugui fer, perquè a mi l'Estat m'obliga a fer certes coses que jo no faria, no?, per exemple. Però, bueno, si t'he de seguir les normes, però, bueno, dintre d'aquestes normes, què m'han dit tret a l'esquerra? Què és el que jo puc fer, no? Quin és el joc que puc agafar? Llavors porto conscientment de que el que vull és, o sigui, farà 10 anys. Conscientment 10 anys. 15 quan vaig començar a fer moltes coses, i de petit ja feia moltes, però conscient 10 anys. 40 anys. Sí? Sí, perquè des que ets petit no fa res. Però està bé. Si la mare no canta. Me va dir que ella millor que va ser. Sempre ha sigut observador, ja tinc que el seu ideal. Sempre. I això és el que se neix aquesta consciència que s'ha adquirit amb l'altre. Tots tenim potencials. Perquè hi ha nens que realment s'hi veu, això, per exemple, nosaltres tenim un nen que ho és molt, d'observador, i llavors es diu, perquè l'altre és el seu no és. Si viu el mateix a casa, si els diu el mateix, i tot igual, llavors dius... Deguem tenir, amb una herència, jo crec que sí, dic... Aigua. Tota la informació es transmet. Sí, jo crec que això. Jo crec que ho portem a dins, ja coneixem tots. Sí. I no sabem per què, no? No, ara jo viuré moltes preguntes. Sí, moltes preguntes les tenim a l'aire, però... I les pots comptar. Però tots tenen qualitats, eh? Sí. A veure, que aquí no digui ningú que no té qualitats. Tots aquí. Però estan al servei... Estan aquestes qualitats al servei del que sento? O no? O m'obliguen a fer el que no tinc ganes. Jo crec que les qualitats les portem amagades per tot el materialisme o per tot el despistament que tenim. Però jo em fixo en una cosa, que quan parles amb els ulls, quan te l'envies als ulls, li veus una cosa especial a tothom. Sí. Perquè tots som éssers especials i espectaculars. Sí. El que passa és que no ho sabem. El programa, la societat, se'ns fa ser una altra manera. El que diu ell, però manegi. Tot és conscient, us controla. Tot és conscient que tot el que necessites, ho tens. Sí, és veritat. Tot el que... Si fas el que sents, és així. Si ara poguessis anar a una tenda i haguessis personalitats, tipus de manera d'actuar a la vida, i poguessis confeccionar una personalitat a vida, quina triaries? La mateixa
O triaries una altra? A veure, és que començant de que personalitat és igual a ego. Llavors jo fujo de la personalitat. Jo crec en el ser. I el ser no té personalitat. El ser és. Vale, te dono tota la raó. Però, per arribar a ser ser, tindràs de passar per tindre una personalitat. La personalitat... Perquè la personalitat és la que entén que hi ha un ser. Si no, no existiria. Però si no ho sé, no. La personalitat no li interessa que hi hagi un ser. La personalitat el que fa és anul·lar el ser. Però tu saps que hi és, no? Jo sé que hi, sí, jo sé que hi és, per què? Perquè sóc conscient. Perquè... I la personalitat és no conscient. Perquè estic desperta. Vale. Quan una persona desperta, ja ho sap. Però quan ho estàs dient, què utilitzes? La teva personalitat. Per, com a mitjà de comunicació, clar. Ai. Però hi ha moltes maneres de comunicar-nos. Ah, exacte. Però si tinguessis de triar una personalitat, per què? Mira, hi ha una analogia que és d'un carruatge, vale? Hi ha el carruatge, després hi ha els cavalls, hi ha el cotxer, vale? I després hi ha el que va dintre del carruatge. Llavors, l'analogia és, el carruatge és el cos físic. Els cavalls són les emocions, el que empenya el carruatge. El cotxer és la ment, la que guia els cavalls. I el de dintre, el carruatge, és el ser. La presència, això que som quan estem vivint el present. Quan no estem a la ment vivint el passat. No és que passa. Imagineu-vos que tot té d'estar amb tot això forma la personalitat, aquests tres, el carruatge, els cavalls i el cotxer. I el que va dins simplement dona una ordre al cotxer. Li diu, cotxer, recte. Però a més a més, dintre, una ordre simple, concisa, recte. El cotxer està mig borratxo. Sí? I els cavalls són uns cavalls flamants, amb una potència, i el carruatge, doncs mira, ni dolent ni dolent, què passi? Que els cavalls desbocats, oh, com que no hi ha ningú que els mani, les unes emocions, oh, desbocades, sí, però clar, el que hi ha dintre, la consciència no hi arribarà a cap posto, perquè és recte, i els cavalls van cap on volen. Però ara imagineu-vos que el cotxer està molt despert, bueno, està atent, i en aquell moment li diu el ser, recte el cotxer, molt bé, recte. Imagineu-vos que a més de tindre uns cavalls flamats tenim uns burros, vells, gastats, i el cotxer, vinga, i no, està despert, però no hi ha res que empenyi. Llavors, el cert no hi arribarà a bon port. Però ara imagineu-nos que tenim un cotxer, uah, atent, molt bé, despert, escoltant el que diu des de més profund, no? Des de la intuïció o des del cert. I després tenim uns cavalls superflamats. Però després tenim un carruatge, que és el cos, que li falten dos rodes, li cau això aquí, que si, que si el bastó que enllaça amb els cavalls a vegades se trenca... Llavors què passa? Que per molt bo que sigui el cotxe, per molt bons que han de ser, però pues, què fan els cavalls? I tiren i tiren per un què? Un carruatge vell, gastat i mal aixapat. Llavors, té d'estar tot en ordre. Llavors, la personalitat, per mi, és el carruatge que estigui en ordre, que t'ajudi, sigui flexible, que tingui capacitat d'autogestionar bé l'alimentació, tant respirada com inhalada, inhalada com ingerida, que tinguem unes emocions que ens ajudin, que ens empenyin, sí? Que les tinguem fortes, o sigui, que tinguem il·lusions. I després, aquest d'aquí que no vagi en contra. Vinga, tira recte. Ah, va, jo no vull recte. Recte, no. Si aquest d'aquí no governi les nostres emocions, ni governi el tindre el carruatge en perfecte estat, el viatge no és possible. Sí? Llavors, clar. Però ara, el mateix que et deia, ara tu tens una personalitat construïda des de el que tots tenim, una personalitat construïda des de la societat. Si ara pogués entrar en una botiga i triar quin tipus de personalitat voldria, no la canviaríem a algú? Sí, molt bé que sí. Però s'escriu algú?
agafeu el full amb la mà i decidiu, jo sóc i escriviu qui ets. Vale? Escriu qui ets. I quan te desvies de lo que està escrit, corregeix-ho. A què sempre? És que qui ets? És voluntari. No? És voluntari qui ets. Com ets? Com així, o som així, i potser com diria això, no? Sí, com ets. Com ets? M'agrada, gràcies. Sí, com ets? Sí, el com ets, dic, com sóc? Doncs llavors, és això. Si volgués ampliar una mica més la pròpia, podríem dir 2015 qui sóc, 2016 qui vull ser. I cada any dir què puc millorar d'ell. A veure, penseu que la ment us deixarà canviar així com vosaltres vulgueu per si sols? Us deixarà fer amb ella el que vosaltres vulgueu? Se necessita que aquestes emocions... Sí, si no vibreu, a mi el que em va canviar la vida és vibrar, sentir que podia ser una persona nova, diferent, amb conceptes de personalitat. Tota la potència ja la tenia, però aquesta potència d'observar la puc emplear per un benefici propi, la puc emplear per un benefici dels altres a canvi d'algo, o la puc emplear per un canvi personal. Sí, la potència hi és, com la utilitzem és cosa nostra, no? I qui decideix què fem amb les nostres potències, amb el que som? Perquè per molt que te'n mani, aquest sempre vol dir. Qui no sent que pot fer més coses a la vida, que li agradaria fer altres coses, que li agradaria emprendre coses noves, i aquest sempre li diu, no, és que ara no és el moment, espera't al 65, quan estiguis jubilat, després tindràs tot el temps del món. Qui s'ho creu, això? Però sí que jo creiem. Perquè sempre pensem que més endavant tot s'arreglarà, no, és ara. Si tu creus que ara és el moment de canviar, aquest sentiment se t'ha de potenciar. I és el que una petita part de vosaltres, una petita part de vosaltres té de voler, té de creure-s'ho. Perquè si no, aquí no hi ha començament. Si no hi ha algo que des d'emocionalment ens empenyi a fer això, aquests exercicis, a sentar-nos, a observar, a... ja no dic ni meditar, perquè ja se'ns escapa molt, ja anem a una meditació i parlem de coses molt grans, no? Perquè tothom parla de meditacions. Per mi la meditació més senzilla i més ràpida és enfocar-se en la respiració. T'enfoques en la respiració, com pugi i baixa el ventre. I allí, te quedes a dormir, tu te quedes a dormir, t'escolta, no passa res. Sí? Amb el temps ja m'aniràs gestionant. És començar a fer a dir. Però si això ja no ho fem, ja no calmem el sistema nerviós, anem acumulant tensions, que si comencem les tensions a l'espatlla, que si després a la cervical, després d'aquestes mateixes tensions ens fan ficar nerviosos perquè no estem bé i no sentim físicament bé. Després, com que no sentim físicament bé, aquestes tensions ens fan estar emocionalment dèbils, i com que estem emocionalment dèbils, el que fem és anar a la nevera i menjar-nos a Sant Pau, no és el primer que trobem. I tot ve d'una observació. Sí, des d'una observació podem canviar tot el sentit. Però és que això, ara mateix, pas pensant això del menjar, no és molta gent que té problemes amb el transport de menjar, per exemple, eh? També diuen que ve molt de les emocions de com se sent aquella persona, que si està més bé o més malament, i llavors tot acaba, doncs, el que dius, el transport de... Además, pensant això del menjar, no? De com un se sent, no? De vegades com se sent, o si té un problema o una cosa. Sí, tot ve des de l'observació. Si som capaços d'observar-nos, és que aquest exercici dels 5 minuts, que són 20 minuts, allargant-ho 5 minuts per una cosa, 5 minuts per una altra, ens ajuda a potenciar tot. Ens ajuda a potenciar l'observació externament, a veure què passa, què hi ha, què deixa de dir. Ens ajuda a potenciar l'observació internament, com estem. Quantes vegades heu parat a pensar i a revisar-vos de com estem? I això no és important? I després recordar les coses com han succeït realment, no sense imaginar-nos i després recobrar coses que a vegades no sabem ni el que hem pensat, sinó veure la realitat, què és el que dic jo, què és el que dic l'altre, i acceptar-nos com som. I a partir d'acceptar-nos com som, dir, vinga, ara t'ho vull millorar-me. La propera vegada que passi això,
contestaré d'una altra manera. I a través d'aquest petit recordatori cada vegada que passi, la ment se va moldejant. Jo personalitat, personalment, jo la necessito. Jo el primer dia que vaig anar a un mamí que és venir de destruir l'ego, vaig dir, mare meva, aquesta gent no m'interessa. Dic, veus com arribaré a entendre les coses al seu? Jo vull entendre com funciona. Vull saber qui sóc. Vull saber per què, la sang com circula. Jo sento fins i tot la sang com passa per les venes, quan estàs amb màxima relaxació i màxima concentració. I sents com circula l'aire per els pulmons. O sigui, pots arribar a sentir perquè dius, si tu ara vas i tiques l'atenció al nas, sents la temperatura, no, del nas. Quan inspires és més fresc. Quan exhales surt més càlid. Ho sentiu? Si aquestes cèl·lules d'aquí senten, perquè aquestes de l'intestino, perquè no puc connectar amb aquestes cèl·lules d'aquí i sentir com està el meu intestí? Que no tenen capacitat de sentir, estan mortes. I les del cor tenen capacitat de sentir si estan elàstiques o estan tenses, o el del diafragma. O sigui, no, tot el nostre cos no té sensibilitat. Perquè quan es punxa, sí, quan hem menjat alguna cosa i no se'n ve, i fot una punxada aquí a l'intestí o alguna cosa, ara ho sentim. I per què tenim d'esperar que hi hagi una punxada? Per què no podem sentir si n'hi ha una d'estressada? Perquè no fa mal, no. Perquè jo m'estrem. Quan jo m'estrem és quan puc sentir. Però ara imagina que puc fer aquestes respiracions, aquestes relaxacions i arribar a sentir tot el nostre cos, com està. I després, saber per què ha succeït. O sigui, per què he arribat aquí? Per què he arribat a tindre aquesta articulació, aquest nervi pujat aquí? I per què estic cargat a les cervicals? Quina postura tinc jo durant el dia? No? Si vaig o estic en postos on m'està, o estic a l'ordinador i... Sí? O què fa que estigui? O millor estic tens, o el que sigui, però a través d'aquests exercicis podem fer que això sigui una cosa natural durant el dia observant-nos. I és que, sense pràctica, jo encara no he averiguat com canviar les coses. Jo sento molt que m'acaba de tocar el meu. Sí? M'ho ha dit que el meu teníem d'estar. Gràcies, Mati. Relaxats. Bueno, doncs són les 10 i de la mateixa manera que he començat. I ja està, moltes gràcies per haver vingut i bueno, fins a la propera. Hi ha cursos i tallers gratuïts a Lleida sempre, perquè bueno, tinc una idea, un concepte de vida diferent. Llavors tot el que fan, tots els tallers i cursos són gratuïts. I si voleu estar acceptats... Tallers, bueno, no m'ho diràs, però què fas, tallers de tot tipus? Tallers de respiració, tallers de concentració, tallers d'alimentació, tallers de ioga, tallers de consciència, tallers de cant, d'harmònics... Algú sap el que són els harmònics? Sí. Bueno, sí. És la modulació de la veu. A través del sentir, no? És el mateix que el oh, que feu des d'aquí. Nutrició evolutiva, que contemple l'alimentació física, l'alimentació a través de l'aire, a través del cos, després l'alimentació emocional, alimentació mental i alimentació espiritual. Sense els quatre ingredients que és
la carrossa, els cavalls, el cotxe i l'esperit, o l'ànima, o el ser, o la consciència, o la intuïció, que volíeu dir, de tants noms, que cadascú en veu diferent, sense aquests quatre aspectes ben definits, la direcció no va lluny. Sí, pot ajudar amb les fentes, però... Per mi m'estaria molta més estona que si m'ha dit.